La feina terapèutica que es fan aquí és, sobretot volem tocar tots els àmbits, el que és la memòria, el que és la sensorial, el que és atenció, una miqueta perquè el cervell estigui en actiu. També toquem la part de psicomotricitat, tant la grossa com la fina, i llavors d'activitats d'estimulació cognitiva fem reminiscències, que és coses com del passat, com fotografies d'oficis que ja no hi són i que elles sí que coneixien. I és el que intentem reforçar nosaltres, que estiguin actius i que se sentin útils, que ens poden ajudar, que poden, per molt grans que siguin o malalties que hi hagin, que ells poden seguir fent, seguint fent el que feien a casa seva. Ara ho heu vist, que feien el pastís i totes ajuden i col·laboren, o quan una no es troba bé se li pregunta, sobretot, o ha anat al metge, com estan, què t'han dit. Sí, com una comunitat que ens trobem aquí i compartim tot.